Benvolgut espectador. Aquesta sala està equipada amb una pantalla de gran format. Vols saber què és el gran format? Aquesta és la mida que veuries en una tablet. I aquesta altra, la que veuries al teu ordinador. Així ho veuries al televisor de casa teva. I així ho veus en una pantalla de cinema convencional. A Ocine fem un pas més. Et presentem la nova pantalla de gran format. Perquè gaudeixis del cinema al màxim. Gaudeix del gran format.